Molt bé, el torrent, sobre el quilòmetre 6. Yep. Aquí ve el segon. I el tercer. Ara ve més gent. Bastanta distància. Aquí hi ha com un trencament bastant pronunciat. Ara venen.
Fica el papiol. Sal, se ve al dorsal, se ve al dorsal. El número, el número. 253. 29-28. Us donen un tiquet perquè tenim un refresc al bar d'aquí, la societat, perquè a més de l'aigua de vinda tenim un refresc aquí del bar, d'acord? Tenim el vostre obsequi i el vostre centre que fem un home de Teresa de Colomina de Reus. Estem entrant els últims metres de la cursa. 31-02. 2. Us convidem a recordar a tots els atletes que hagueu arribat que a la pista esportiva al final d'aquest carrer hi teniu unes dutxes, d'acord? Al final del carrer, a mà dreta, hi ha la pista esportiva i hi ha les dutxes per dutxar, d'acord? Això ha generat el món de l'Olimpíada. 305, 254. 71. 311. 22. 327. 323. 169. 33-26. 265. 33-29. 266. 498. Puja la primera noia. Ah, sí? On està? 39-59. La plaça per facilitar l'arribada dels companys. Moltes gràcies. Si veieu, la bossa, la porta... Ara és la... Sí, sí. Seguida, molt prou de la segona atleta. Ja ve encara ja a la línia d'arribada. Podem recordar a tots que heu arribat, hi ha dutxes pels homes, masculins, al final d'aquesta avinguda hi ha una pista esportiva, allí hi ha dutxes per nosaltres. I les noies, a la plaça de Joan, allà al carrer,
Amà. 42-34. Escalfant, abans de començar. Escalfant. A punt de començar la cursa. 34. 171-229. 10803. 4. Vale, 10803. Ara esperarem uns 5 minuts i tindrem trofejos i fareu sortir ràpid. Mercè Casals, sisplau. Vés allà, sisplau. Estava a buscar la premsa i no la trobava. Ja, Jordi. Merci. Bueno, procedirem a l'entrega dels trofejos. Primer els podis, és a dir, els tres primers masculins i els tres primers femenins. I després tenim les categories, el primer de cada categoria, d'acord? El primer masculí... El primer masculí ha sigut el dorsal 302, mossèn el Haddab del Runners. Que em disculpi si no ho pronuncio prou bé. Mossèn el Halat, del Runners. Un bon aplaudiment per ell. Va, l'entrega de la Cala Senyor Reis, Martí Ventura. Poseu per la... Ha completat el recorregut de 8 quilòmetres en 27 minuts, 51 segons. El segon... Juana Fernández, del Runner, també. Amb un temps de 28-31 minuts. Va entregar la regidora de Cultura, Carolina Bastià. El 252, Marc García Jiménez, de Corredors.cat.
És un assidu al nostre podi ja dels 3 anys, un aplaudiment per ell. Un aplaudiment per ell. Penya, Uller, del Penedès, Estrella, Uller. Estrella, Uller, la primera classificada femenina. Entès. Bueno, toquem aquí. Segona classificada. Ana Riquera Rius, festival. Elena Segura, perdó. Prenem una miqueta. Molt bé, ja podeu fer fotos ara, que surto. Vinga, Estrella, espera. Bon aplaudiment, perquè és una cursa ben dura, però el calor que fa també. Evidentment, el segon classificat, el Redum, per posar un primer femení, quan dic que s'ho mereix, si vol fer un primer femení, per dir que s'ho mereix el trofeu. Per ser uns forts, ja que no s'ho mereix colla, però crec que vol comentar la joventut que s'impliqui dintre aquest món del mateix. I el primer classificat masculí ha sigut Jordi Colomé Sadurní. Salve, salve, vostè. Ho heu demanat per més dels pares per sentar la polla de cava, però bueno. Molt bé, Jordi. Encara escofant. Les hores prèvies a la cursa. Jo li he dit que jo no puc fer fotos i nenes. La plaça ja prou plena. Thank you.
Déu-n'hi-do. Sí, o sea que yo qué sé, te llevaría, digo, vamos a ver si podemos A veure, també us recordem que a l'acabar teniu dutxes, tant per nois com per noies, d'acord? Abans de començar. A veure, demanaria una miqueta més enrere, i la dreta a la font, vale? Perquè si no cada any un més enrere a prop d'aquí, això és molt estret, llavors què funciona? D'acord? Thank you.